Enyoro la llum i els dies llargs. Barcelona gaudeix de 2.800 hores de sol a l'any, mentre a Copenhague 1.800. Trobo a faltar sortir de casa amb 5 euros i comprar una barra de pa, un litre de llet, una dotzena d'ous i encara tornava en canvi. A Copenhague no m'arriba per tot. Una dotzena d'ous val al voltant de 4 euros. Ara bé, no extranyo el salari mensual. A Barcelona el salari mitjà net està al voltant de 1.500 euros, mentre que aquí ronda els 3.500. A Barcelona, amb 1.500 euros has de pagar un lloguer que val si fa o no fa això. I no us ho perdeu perquè els preus del lloguer són comparables amb els de Copenhague. Tampoc enyoro els preus de la telefonia mòbil o l'internet d'alta velocitat. Aquí pots contractar aquests serveis per uns 30 euros i a Barcelona de 50 euros no baixa. I què me'n dieu de la corrupció? Mentre que allà l'índex de percepció de la corrupció està per sota de la Unió Europea, Dinamarca ocupa una de les primeres posicions a nivell mundial en transparència en el sector públic. Tot i aquestes dades, segueixo pensant que Barcelona és la millor ciutat del món.